Aquest està gastat. Me'n queden 2. Tu quasi bé faria què? Quin és, el 2 o el 3? O l'1? El 4. Sol sol els 4. S'ha de sortejar. No, aquest no el puc pas. Jo quasi em quedaria aquest, Mira, veus? Aquest també m'agrada a mi. I aquest, Bon dia, som dijous i dijous toca cardio. Somos lunes. Som els lunes. Coro. És un clàssic, cada dijous toquem una mica de cardio i ara des de fa unes setmanes estem ficant un entrenament més dirigit a Aerox. Llavors, avui tenim 4 opcions d'entrenament i farem a sorts i el que toqui pues, serà el que toqui. Eren un parell bastant odioses, no? Aquesta seria bastant com... Neta, una amb cada color. Ui, està més tard que el de com va parir. Tenim aquestes 4 opcions. I aquesta que hi ha Broadgen també flipa, És bastant asquerosa. A 20 metres, tio, això res. L'hem pillat sense pantalons, quasi. Fem un sorteig, no? Bueno, full cardio. Com el fem? Agafa ChatGPT o què? Vale, farem el sorteig amb el ChatGPT, li demanarem un número de l'1 al 4 i el que triï, pues, ens tocarà. Si no ens agrada, ho tornarem a fer. Fins que ens toqui el que ens agrada. Però això no ho veureu perquè ho podrem tallar. El 3. Hòstia, bona castanya, tio. Ho repetirem fins que surti el 2. El 3 l'hem de fer, de veritat. No, farem el 2. Faig el sorteig. Ostres, ha sortit el 2. No mireu res, no llegiu. Oita, és aquesta part d'aquí baix, és el 2. Ha tocat el 2. Què és el 2? Tenim... Sí. Hòstia. Tenim 6 rondes, 400 metres de carrera, 20 metres de burpee broad jump i 20 wall balls. Entre ronda i ronda descansem un minut. Anem al lío. El sled pull. Haguéssim buscat el 2, també. Haguéssim buscat el 2 perquè aquell sled pull podrit, hòstia puta. Sort que el ChatGPT ja ho sap. Ja l'hem ensenyat. Martillo... És com una tortura xina. Quasi bé no hi ha cap res i quan portes 5 rondes és com... Encara me'n porta, encara me'n falten. Ready. S'ha vist la llavors que seria quiero el 2? Sí. Perfecte.
Ja? És legal. Bueno, entreno fet. No sé si surto. Com ha anat el fan? Tu. Ben cardat. Bé. Ben cardat. Ben cardat. Sembla que és el primer dia en 2 mesos que no feu un entrenament de més de 60 minuts. Sí, hem estat menys de mitja hora. Normalment són entre això, entre 40 i 60 minuts. Et mous per aquí. Sí, sí. Avui he entrat de puta mare, la veritat. Sí, a part, com heu vist, les wall balls són poc pesades perquè és de 14 lliures, que és el que et demanen a l'Irox, amb dobles mixta open o alguna cosa així. En pro ja puja 20, open és 14. Vale, vale. Crec, alguna així. I doncs bueno, un cop a la setmana va bé fer així una mica d'endurance. Però al final ja ho fèiem abans, que era més de cardio, l'únic que és això, i fiquem Aerox en comptes d'un endurance normal. Que és el mateix, però adaptant els exercicis a el que et trobaries a l'Aerox. I ja està. Tampoc és que es noti gaire la diferència. Al final fas patata. Sí que potser et trobaràs quan entrenis Aerox això, no? Broad jumps, algo de carrito, Sí. però per la resta és igual. Córrer, màquines... Sí que afegeixes més córrer. Els endurance poden no fer Sí. tant córrer. Ara correm més. Però bueno, tot això que tenim. Sí. Eso es todo. Vamos.